Perquè avui tenim 6 pòsters que treballen en situacions de bon tracte i de maltracte. Aquest, per exemple, és el primer. Aquest el van fer Artés, aquesta foto. I aquí diu, les millors històries que ha escoltat la Nàdia, que és aquesta manera d'Artés, les hi ha explicat el Pere. Escoltar les persones grans és un bon tracte. Veieu que la campanya és en positiu, no volem fer una campanya fosca de maltractament, no, es tracta de parlar de maltractament, però també de parlar del bon tracte i de fer-la en positiu i d'implicar tothom. La idea de la campanya justament és aquesta, és implicar a tothom i que tothom hi tingui alguna cosa a fer. De fet, ara segurament les veïnes i veïns de Santpedor aviat començaran a veure els seus establiments i en diferents llocs del municipi una enganxina que es diu Espai en Tracte, on en aquest lloc també s'hi podran adreçar si detecten qualsevol cosa. Evidentment, també les persones, si detecten qualsevol cosa, es poden adreçar als serveis socials de l'Ajuntament, on hi ha professionals que saben perfectament què han de fer en un cas així. És pensar activitats a nivell municipal, llegir les frases i veure, anar prenent consciència de què és el bon tracte a les persones grans, prendre consciència de poder aquelles coses que fem malament i que no en som conscients, i això, fer que Santpedor al final sigui un municipi que afavoreixi el bon tracte. La idea és que això no sigui un bolet, vull dir, hi ha 6 pòsters que es aniran publicant un cop al mes, al Regió 7 els anirem enganxant, la gent els veurà pel carrer, els veuran a les seves botigues habituals, a la web, etc. Però la idea és que ens deixem posades les ulleres del bon tracte a les persones grans i que totes les polítiques que fem d'atenció a les persones i sobretot d'atenció a l'envelliment tinguin aquesta mirada de bon tracte a les persones grans i que tot el que fem tingui en compte aquest lloc que haurien de tenir les persones grans que es mereixen a la nostra societat. Alguns factors de risc que es coneixen són com les condicions de convivència, com són viure sol, o a vegades viure amb familiars que estan molt estressats, o també cuidadors i cuidadores. Això fa que aquestes persones grans hi hagi una predisposició a patir algun tipus de maltractament. Coneixem molt els maltractaments físics, però també n'hi ha de psicològics o d'abandonament, que són els que no es visibilitzen, i amb aquesta campanya també el que volem és que hi hagi una sensibilització i que s'intentin prevenir aquests tipus de maltractaments. Santpedor s'ha volgut adherir a la campanya aquesta impulsada pel Consell Comarcal perquè va molt encarada a la gent gran. Penso que la gent gran s'ha d'empoderar, ha de tenir... no s'ha, per dir-ho d'una manera informal, no ha de tirar la tovallola per dir ja soc gran, ja ho he fet tot, sinó tot el contrari. Però jo crec que és important que la gent no ha de tenir por en explicar el que els hi passa, com se senten, i sempre que vulguin demanar ajuda tant a un veí com a qualsevol comerciant com a l'Ajuntament mateix. Crec que qualsevol cosa que necessitin han de venir a parar a l'Ajuntament per demanar el que els hi faci falta i així poder-los ajudar i estar ben atesos a casa. Cada vegada hi ha més envelliment. De fet, aquí el Bages és una de les comarques amb la població amb alts índexs d'envelliment. I sí que hem vist que els darrers anys el tema del servei d'atenció domiciliària ha augmentat moltíssim. Per tant, això vol dir que la gent cada vegada viu més sola, culturalment els fills tots treballem, a vegades sí que ens falta temps, tot i que no és una excusa, però ens falta temps i per tant sí que s'ha de recórrer més a serveis socials per poder ser ajudats de la manera que faci falta. Qualsevol del carrer que pugui detectar qualsevol persona que digui ostres, avui no ha vingut, quan aquesta persona ve cada dia a comprar-me a mi el pa, per exemple, i avui no ha vingut. O, ostres, la veig que no va prou ben vestida, o no va prou neta, o sempre compra el mateix, o està gastant molt últimament, o la veiem més trista. Qualsevol problema que pugui detectar ens ho ve a fer saber, de manera totalment secreta, vull dir, no cal que digui el seu nom, pot ser de manera totalment anònima, i nosaltres ja engeguem el protocol per poder detectar què és el que està passant i a partir d'aquí posar-hi solució. Però no vol dir que som del casal. Som de la Junta. Exacte, i som involucrades i amb ganes de fer cosetes perquè veiem que cada vegada, el que ja heu dit, hi ha més avis i es veu la necessitat d'activar-los i motivar-los per fer coses. Sí, els hi costa perquè suposo que no hi ha ningú que els empeny. Els fills treballen i es troben sols. Bueno, pues fer activitats que elles se sentin identificades i que se sentin útils, perquè normalment se senten
ja que no tenen ja pràcticament que ho han fet tota la vida. I necessiten que algú els animi i que s'ho passin bé, perquè és que diuen que ja per el que ens queda de vida ja, i no és això, perquè poden viure encara molts anys. I una cosa és viure bé i l'altra és viure trist i malament. I per això pensem que fer-los fer coses que els omplin, doncs també els hi donem alegries i acaben de passar més bé els seus anys que ens queden a tots.